Hello, my name is Aina and this is Karal, and we're going to talk about the news in New York City. Gunman shot dead by New York police after opening fire at Christmas concert. Human shoot jailed by the New York police after opening fire at Christmas concert. Issued on 13th of December of 2020. A man wearing a protective mask points his guns outside the Cathedral Church of St. John, the Divine in the Manhattan borough of New York City on December 13, 2020. A gunman opened fire from the steps of New York City's Cathedral Church of St. John the Divine, just after an outdoor choir performance there on Sunday, and was himself shot dead by police. Police officers who had taken cover ordered the suspect several times to drop his weapon before shooting him, the photographer said. Members of the church were already back inside the church by the time of the shooting, which lasted several minutes, she said. Reuters photographs of the gunman showed him wearing a black winter coat, a white baseball-style cap, and a face mask emblazoned with the flag of the Dominican Republic. Hola, són el Jan i el Latos i avui us explicarem el Nadal de Sant Paulo. Un espectacle de llums va il·luminar el parc Ibirapuera, considerat com el pulmó verd de São Paulo, i submergit en els visitants en un clima nadalenc. Tot i les elevades temperatures registrades en la major ciutat de Brasil, davant la immens arribada de l'estiu. Más de 2 milions de llums LED il·luminen els arbres que envolten el llac principal d'aquest monumental parc amb més de 60 anys d'història, en el qual s'aixequen algunes obres emblemàtiques de l'arquitecte Oscar Niemeyer. El llac va servir com a teló per a la projecció de diverses imatges nadalenques, entre les quals no va faltar la del Pare Noel, que va sorprendre a les centenes de visitants al ritme de Thank God It's Christmas, de Queen. En la estampa nadalenca del Parc Ibirapuera tampoc va faltar el tradicional arbre de Nadal, el qual té 43 metres d'altura i 15,5 metres de diàmetre i més de 250 elements decoratius. Hola, somos Hugo y Víctor Piña y hoy venimos a presentar las noticias en Laponia. Llevar a sus niños de viaje a Finlandia y vivir una Navidad en Laponia puede convertirse en algo muy especial. Descubrir el pueblo de Papá Noel, cruzar la línea del Círculo Polar Ártico y visitar a Santa Claus durante el invierno polar. Cuando los paisajes de Laponia están cubiertos de nieve y de la luz azul del Camos, aunque haga mucho frío y las temperaturas estén por debajo de cero, vivir la Navidad en Laponia se convierte en toda una experiencia, ya que es el momento en el que las auroras boreales surcan el cielo. Los pueblos laponeses se iluminan con las luces navideñas, en especial el pueblo de Papá Noel. y además es la época de hacer actividades de invierno especiales que quizás no hayan hecho en su vida y que se quedarán guardadas en su recuerdo. Y para que la Navidad en Laponia sea especial, busque un alojamiento diferente y
y preferirse para probar las delicias en la gastronomía finlandesa, de los platos especiales de Navidad, de los dulces navideños en una cena especial. Venga a vivir su Navidad más especial en Laponia finlandesa, será algo inolvidable. Bon dia, som l'Eva i la Ida i ara us farem la notícia de Nadal de Pequín. El Nadal no té res a veure amb la cultura i la tradició xinesa i no obstant això és possible celebrar-la estant de viatge per Pequín. El consum associat d'aquesta festa i la globalització han estat les claus que han obert les portes de moment de manera incipient. Els centres comercials com a Pequín, Lai, Dai, Lord, Target Center o Xi'an s'il·luminen i embelleixen per aquestes dates. No hi falta el jardí arbre de Nadal i els barrets del Pare Noel. Gairebé tots els comerços robanen oberts fins ben entrada la matinada, la vigília de Nadal, oferint interessants descomptes. Això sí, s'ha d'estar preparat pels cops de colze i les aglomeracions. Si tens previst fer compres, millor avançar-les.